El 24 de febrer de 1875, la locomotora Mallorca va arribar a Inca. Era el primer viatge oficial en tren a Mallorca i suposava l'inici d'una nova era en la història econòmica i social de la nostra illa. I avui, fa 140 anys, aquest és el motiu de que ens hi trobem, 140 anys que el tren de Palma va arribar a Inca. Aquest fet va ser importantíssim a nivell social, a nivell econòmic, per tots els mallorquins i molt especialment per Inca. A l'estació Inquera s'ha commemorat els 140 anys d'aquell fet històric. Per Inca, l'arribada del tren Palma-Inca va ser, parlant de 24 de febrer de 1875, va ser una cosa extraordinària. La estació d'Inca estava igualment adornada i un arco de triunfo que se había levantado por la compañía. Los expedicionarios fueron recibidos por las autoridades locales, música y un extraordinario público. ¿De qué van son nosotros? Fins arriba, en el carrer Jaume Armengol, era un camp. Per tant, la estació d'Inca estava lluny del centre del poble. Inca era important. Per què primer Palma-Inca? Palma-Inca, Inca-Palma, 1875. I si vam mirar enrere, aquí davant tenim la fàbrica de Fluixà, la fàbrica d'Empujades, la fàbrica d'Enxilles. Per què el feren aquí? Els documents que tenen me diuen quan es parla d'Inca, don Joaquín Gilbert Massip i Vic, demana per fer un corte Inca, diu, por su cercanía al ferrocarril de Inca Palma. Per tant, què va suposar per nosaltres els inquers? Històricament vos he de dir, i representa moltes històries, que va ser el reconeixement d'Inca com a segona ciutat. Nosaltres, com a mitjà de ferrocarril, volem estar amb aquesta tasca, volem estar amb una tasca de divulgació, de conèixer el nostre ferrocarril, però també conèixer tota la seva història, tot el seu patrimoni, totes les seves vivències, perquè d'aquesta manera podem aprendre d'un passat que ha estat molt esplendorós, d'una transició que va ser complicada i d'un futur que esperam que sigui realment important. El ferrocarril avui no és aquell ferrocarril que se va fer sobretot per dur mercaderies, per dur de cada poble, de cada indústria cap a Palma per exportar el millor de la nostra Mallorca. Avui el ferrocarril és una eina per moure persones i dins d'aquestes persones hi ha també els turistes. Per nosaltres el ferrocarril d'avui ha de ser una presència d'anar cap a tornar que Mallorca sigui un dels llocs on més quilòmetres de ferrocarril tinguem i on des del port de Pollença fins a Artà, fins al port d'Andratx, fins a Santanyí, torni a haver un ferrocarril que mai ha deixat d'estar en nosaltres. Amb aquest motiu, s'ha descobert una placa en recordatori de tots els que han fet feina i han estimat el tren d'Inca i han ajudat a mantenir-ho en vida. Tenir el tren aquí a Inca, que és la segona estació amb importància que tenim a serveis ferroviaris després de la de Palma, després de la seva intermodal. Inca Palma ha estat sempre, tota la història del tren, la columna vertebral del ferrocarril de Mallorca, sempre ha estat la línia que més passatgers ha duit. Però Inca continua sent, per serveis ferroviaris, l'estació més important. És l'estació on ara tenim més freqüències que mai. Tenim un tren cada 20 minuts, hem creat unes línies express que mirarem de fer-les incrementar, on més s'ha invertit en infraestructura tant de fibra òptica com de manteniment de patrimoni, és a dir, aquí hem fet inversions en manteniment de patrimoni, per exemple, el rellotge. L'únic rellotge que tenim a serveis ferroviaris que està des de 1875 és aquest que tenim aquí, l'únic que ens queda, l'únic que està conservat. És una estació molt estimada per totes les persones de serveis ferroviaris i que sempre la mantindran com a buque insígnia a les nostres línies. I és un poc el reconeixement d'aquesta placa que ara descobrirem, que precisament aquí hi ha hagut durant 140 anys moltes persones que han fet feina, moltes famílies vinculades al tren. Parlaven ara fa poc amb Margalida Pons, que és la propietària del bar de l'estació, que va néixer aquí davant, que tenien una botiga i que la seva família sempre ha estat vinculada al tren
en el ferrocarril y sobre todo esa presencia económica, esa dimensión económica que ha tenido esta inversión en el nuestro municipio. En Biel Pérez me ha regalado un grabat del día de su inauguración, 24 de febrero de 1875, y sense cap dubte, veient el grabat y la festa que se va montar, va significar per Inca un fet important, importantíssim de la nostra història. Penseu que, sense cap dubte, va haver una revolució social i va haver una revolució econòmica i avui, afortunadament, la mantenim i la potenciem. Jo agraeixo moltíssim les paraules del gerent de dir que l'estació, la ubicació d'Inca com a Coda Mallorca, sense cap dubte, fa que hi hagi inversions i que hi hagi necessitat de millorar les instal·lacions. Avui tenim unes instal·lacions modernes, avui tenim unes instal·lacions que compleixen el requisit dels usuaris, dels consumidors, i evidentment això és el que em dona satisfacció. Un homenatge fet des del carinyo i respecte, com de, sobretot en els treballadors de la casa, i també l'agraïment públic en els amics de Ferrocarril per aquesta empenta i per aquesta il·lusió i ganes de commemorar tots aquests events. Espero i desig que ens puguem trobar a tots, tu i jo també, Biel, d'aquí 10 anys, quan commemorem el 150 aniversari de l'arribada del tren a Inca. Que a més avui, diferent mitjans de comunicació, i en Miquel Àngel és testimoni, me den, i vostè parla, no està content que li diguin el tren d'Inca. Dic, evidentment, perquè no diuen el tren de Palma, ni el tren de Sa Pobla, ni diuen el tren d'Inca. S'han tingut paraules especials de record per a tots els treballadors que han fet gran el tren en aquest quasi segle i mig de vida. I s'ha destacat que el tren va suposar una millora social i econòmica per a la ciutat.